hacia mañana. Por el carrer de Cavaller Santo una bicicleta bella recorria amb la distància, guardava l'equilibri, fregant amb les galtes l'esquena. Camals mullats, fregant l'esquena. Poetes de la nit que fan que parlen les parets de la València. Veu la quita i estrelles i fet música mètrica i sàtira per canviar els teus desitjos, per matar els teus silencis. Finestres, balcons que no esperen de net a la València. De Rafa i de Baset a cada barri se sent rebombori, unint les nostres forces, come together everybody, i retrobar l'esfurna a l'altra cara de la lluna amb les veïnes de Cabanyal, les veïnes de Portades de